mitjans del mes de març, els centres educatius de Terrassa obren les seves portes a les famílies que busquen escola o institut pels seus fills. La setantena de centres de la ciutat s'alternen perquè tothom pugui veure les instal·lacions, conèixer el professorat i valorar el projecte educatiu de cada centre. Terrassa ha celebrat aquest cap de setmana el Dia d'Andalusia amb un cap de setmana ple d'activitats. Per exemple, aquest dissabte s'ha fet l'ofrena floral al monument de la plaça d'Andalusia, mentre que diumenge les entitats andaluses de Catalunya s'han trobat a la masia Els Ballots. No pas enrere del Terrassa Futbol Club en les seves aspiracions de jugar al play-off d'ascens. Aquest diumenge l'equip agarenc perdia 1-0 al camp del Vilafranca, un rival directe, sumant així la segona derrota consecutiva. La quarta posició es manté a 5 punts, ja que l'Escó també va perdre contra la Pobla de Mafumet, però els agarencs veuen com el Sant Andreu s'afiança en el cinquè lloc amb 2 punts més. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Aquest cap de setmana han començat les jornades de portes obertes als centres educatius de Terrassa. Escoles i instituts s'alternen fins al dia 18 de març perquè tothom que ho vulgui pugui conèixer les instal·lacions, el professorat i el model educatiu de cada centre. Aquests dies i fins a mitjans del mes de març, els centres educatius de Terrassa obren les seves portes a les famílies que busquen escola o institut pels seus fills. La setantena de centres de la ciutat s'alternen així fins al dia 18, perquè tothom pugui veure les instal·lacions, conèixer el professorat i valorar el projecte educatiu de cada centre. Home, busquem que la proximitat al nostre domicili, perquè és molt important pels desplaçaments, i també que continuï una mica el nivell, i ens han parlat molt bé. Antics alumnes del Col·le on el portem ens han parlat molt bé d'aquí i nosaltres busquem això una mica, continuar. I per això estem aquí, doncs, mirant a veure com ho fan, perquè no havíem entrat mai, sempre ho havíem vist des de fora. No sabíem, bueno, tota aquesta infraestructura que tenen muntada aquí, aquest material, a mi personalment m'està agradant moltíssim. He parlat amb el professor encarregat i altres coses que hem estat veient. La veritat és que molt bé, molt bé. A l'Institut Can Jofresa han fet la jornada d'obertura aquest dissabte i han participat els propis alumnes del centre, que saben de primera mà que el pas de 6è de primària a 1er d'ESO sempre comporta nous reptes. Sí, és que és molt difícil perquè encara no saps amb qui gent et tocarà i amb quins professors et tocarà i estàs molt nerviós, però de ràpid t'adaptes i és molt... Estic molt contenta aquí a l'institut. Les jornades de portes obertes són molt, molt importants. Són molt importants perquè és el moment en què realment els pares tenen una primera mostra de com és l'escola, venen, ells durant molts cursos, els seus fills han estat a primària, han estat a la mateixa escola i el canvi per ells els inquieta. Per tant, venir aquí, veure el professorat, veure els alumnes, doncs això a ells les dona molta tranquil·litat. Pels alumnes del segon cicle d'educació infantil, pels alumnes de primària i també pels de secundària, la preinscripció pel curs 2017-2018 començarà el proper 23 de març. Pel que fa a les jornades de visita de les escoles bressol seran una mica més tard, al mes d'abril. Totes les cites de Portes Obertes es poden consultar al web terrassa.cat/portesobertes. Vita educatiu, dir-vos també que l'escola de Badruna Vall ha arrasat a la final nacional de robòtica de la competició internacional anomenada BECS. L'escola participava amb un total de 6 equips. S'han imposat tant en categoria de batxillerat com en categoria universitària. Aquest últim equip viatjarà a Kentucky, als Estats Units, per representar l'estat en la final mundial. L'escola Badruna Vall ha viscut aquest diumenge la final nacional de robòtica de la competició internacional BECS Robotics Competition. La cita ha reunit a 16 equips escolars i 5 universitaris provenients de Catalunya, de l'estat espanyol i també d'altres països. De Bellaterra. De Vilanova i la Geltrú. De Barcelona. Somos de França en Plàtic. Ja fa 3 anys que el Badruna Vall competeix en aquest concurs. Aquest cop ho ha fet amb 5 equips de batxillerat i un format per exalumnes. Aquest robot està situat en un camp que hi ha una valla al mig, llavors s'han de passar els objectes per dalt de la valla. Qui passi més objectes al final del temps guanya. Una mica el que preteníem al principi era un elevador, el xassis quadrat, normal, amb sistema d'engranatges, una pinça aquí davant perquè amb les pinces
poguéssim agafar tant com estrelles com els cubells, com heu pogut veure, i les dues pinces d'aquí sota ens permetien aguantar més coses. Els equips que no han pogut arribar a la final de la final estaven una mica decebuts. És una llàstima que 9 mesos de treball s'hagin de decidir en un sol dia. Però és el que hi ha i jo crec que ho hem donat tot i jo estic molt orgullós del meu equip i de tots en general. Però també hi ha hagut els que sí que han pogut arribar fins a l'última prova i fins i tot guanyar-la. Així ho han aconseguit els integrants de l'equip universitari del Badruna. Primer, la idea era intentar passar de semifinals, perquè el rival que teníem era molt dur i hem canviat l'autònom ara al migdia i al final hem aconseguit guanyar les parts autònomes contra tots aquests. Portàvem 2 anys perdent la final i ara per fi ja ho hem aconseguit. Pocs segons després sabrien que també tindrien com a premi un viatge a Kentucky, als Estats Units, per representar el país a la final mundial. Els alumnes del Badruna concursen amb l'assignatura de robòtica, que poden fer tant a primer com a segon de batxillerat. El treball de robòtica no només és robòtica, sinó que hi ha una part de relacions públiques en la que s'han posat en contacte amb empreses, tenen sponsors, promotors, hi ha gent que especialitza en mecànica, altra en programació, i bueno, cadascú té el seu rol i disfruten molt. De fet, cada dia estan fins a les 7, a 8 de la nit, allà a col·le, matxacant. O sigui que realment jo penso que aquest sistema funciona i que els motiva i que els té sempre doncs expertos en aquest cas. No? Finalment, en la prova dels equips de batxillerat, els guanyadors de la final també han estat els integrants d'un equip de l'Escola Badruna. Marxem ara cap a Sant Cugat del Vallès, on el Centre Internacional de Hewlett-Packard ha convocat aquest dissabte més de 300 estudiants en un peculiar concurs. Estem parlant d'una competició de programació i codificació que vol fomentar la vocació dels estudiants d'entre 14 i 18 anys per als estudis científics i tecnològics. 325 estudiants han posat a prova les seves habilitats programant a la tercera edició de l'HP Code Wars a Sant Cugat. Alumnes de 51 centres educatius, entre ells 7 de Sant Cugatencs, han intentat durant 3 hores treure l'entrellat dels reptes que els ha plantejat l'equip de la companyia. Enguany, la jornada ha posat l'accent en la participació femenina i ha donat prioritat als equips que tinguessin almenys una noia entre els seus 3 integrants. Vam demanar que tinguessin preferència aquells grups on almenys hi hagués una noia en el grup de programació. I realment aquest any podem veure, no tinc les estadístiques, però clarament podem veure que hi ha molts grups on també hi ha noies. L'objectiu d'aquesta jornada, que a nivell global arriba a la 20a edició, és fer créixer la vocació per les carreres tècniques entre els més joves, especialment les noies, mostrant-los una vessant més lúdica. En el moment portem fent uns problemes de seleccionar números, calcular passar de quilòmetres a metres, ordenar vectors. Hi ha problemes que són directament impossibles, però s'intenta anar buscant els fàcils, anar pujant a poc a poc els punts, i aquesta és l'estratègia que seguim, anar fent a poc a poc. Durant la competició, els alumnes podien escollir entre una gran varietat de problemes puntuats segons la dificultat, i l'equip que més punts ha sumat, l'Aula Escola Europea de Barcelona, s'ha guanyat el dret a viatjar a Houston a la propera edició global de la iniciativa. Canviem de tema. La 6a edició de la Fira Forest Talks tornava a omplir de gent i gangues als carrers del centre de Terrassa. Aquest any hi han participat més de 60 establiments, entre els que han desplegat carpes i els que ho han fet en parades. Tots ells n'han fet una valoració positiva perquè ha ajudat a recuperar les vendes de Nadal. La Fira Forest Talks d'hivern ha tornat a desplegar al centre de Terrassa una 60a de carpes i parades als carrers. És la 6a edició d'una fira en què botigues de roba majoritàriament posen a la venda els productes que encara arrosseguen de les rebaixes a uns preus molt suculents. Una mica em treure tots els estocs, és el que se'n diu la rematada final, però la gent últimament també li agrada molt comprar el que se'n diu gangues, no? O low cost. I allò que si se'n poden emportar per aquest preu 3, doncs ens en quedem 3 i... Bé, a més hi ha un ambient maco i familiar que això dona gust. Un ambient molt familiar i una plaça vella ben concorreguda durant tot el dissabte. Bueno, mira, ja està bien, ja com a últim remate, dar una volta per les tiendes que ponen en la calle és divertido. Sí, sí. Hem aprofitat l'última tongada que hi havia i hi havia un parell de coses que necessitàvem pel nen i hem pensat, pues mira, aprofitem. I ara per la neboda també volíem comprar una samarreta, un pijamet aquest, i hem aprofitat. Què hem comprat? Sabates! Brillantoses i marrones i tenen un costat rosa amb cremallera.
El Forestoc se celebra en dues ocasions, una a l'estiu i una altra a l'hivern. Aquest cop s'hi havien apuntat 40 carpes i 21 comerços en parada davant del seu establiment. Tots ells amb una valoració del dia molt positiva. Ajuda extra, sí, la veritat que sí. Nosaltres fa 2 anys que ho vam provar, en el que és l'hivern, i ens agrada perquè bueno, doncs, fas neteja de tot el tema de producte que anirà guardadet a l'armari. Les expectatives les hem complert perquè, a veure, tot i que ha començat a fer fred, bueno, i plovia el dematí, però bueno, la gent s'ha animat i la veritat és que estem molt contents. Sí, sí, cada any que la fem sempre va anant millor. Si coses que en estoc no es venen, doncs sí, tenen sortida. Per estoc aquí recuperem una miqueta el Nadal. El temps finalment ha respectat aquest Forestoc que ha omplert no només la plaça Vella, sinó també els carrers del voltant, com el carrer Sant Pere, que també ara mateix, a aquestes hores de la tarda, continua ben ple de gent. Altres ciutats del país també han organitzat durant aquest cap de setmana esdeveniments similars. Pàgina política, el tinent d'alcalde Alfredo Vega és el nou primer secretari del PSC de Terrassa. Ha estat escollit en una assemblea extraordinària. Militant socialista des de l'any 2007, liderarà la nova executiva del partit amb 3 objectius clars. Fomentar el debat polític, dinamitzar la militància i obrir l'agrupació a la ciutat. L'actual tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Alfredo Vega, és el nou primer secretari del PSC de Terrassa. Ha estat escollit per unanimitat per la militància en una assemblea extraordinària celebrada aquest divendres al Centre Cívic President Macià. Era l'única candidatura que s'hi presentava, formada per un equip de 8 dones i 9 homes. Assumint aquest repte amb la màxima responsabilitat i també amb molta humilitat. Dirigir el principal partit de Terrassa no és un tema menor. I des de l'immens honor que suposa enfrontar aquesta tasca per tots nosaltres, heu de saber també que donarem el millor de nosaltres per portar-la a terme. Els 3 objectius de la nova executiva seran fomentar el debat polític, dinamitzar la militància i obrir l'agrupació a la ciutat. Necessitem un partit més informat i el més capacitat per fer propostes que després es puguin aplicar en les institucions i també per defensar-les en el territori i en la ciutat. I hem de fer-ho des de la informació, des del debat, des de la llibertat i, sobretot, des de la democràcia i la unitat. Alguns dels noms que acompanyaran a Vega seran l'advocat de 23 anys, Javi García, com a secretari d'Organització i Finances, l'expresidenta del Centre Andalús de Nueva Cartella, Josefa Merino, com a responsable de l'àrea de política municipal, el tinent d'alcalde, Marc Armengol, a Territori i Medi Ambient, i la regidora Lluïsa Melgares, a Habitatge. L'esquerra independentista ha celebrat aquest diumenge la 6a edició de la calçotada antipatriarcal. Com és habitual, pels vols del 8 de març, Dia de la Dona, la CUP, el col·lectiu Arran i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans han organitzat la jornada festiva per reivindicar el paper femení de la societat. La jornada s'ha fet a la plaça d'Andalusia i ha comptat amb un concurs d'aliolis, un vermut i un recital de poesia a càrrec dels poetes terrassencs Oriol, Estripaboires i la Marina. El preu del dinar ha estat de 10 euros, 15 si s'ha volgut fer una aportació voluntària extra. En aquesta ocasió, l'esquerra independentista ha reiterat la necessitat que, gairebé un any després que el ple declarés Terrassa ciutat feminista, es passi de les paraules als fets. L'atri de l'Ajuntament de Terrassa acollia aquest dissabte al migdia l'acte a favor de l'acollida de persones refugiades organitzat pel grup de Terrassa d'Amnistia Internacional de Catalunya. L'activitat ha portat com a nom, com a títol, Terrassa, inaugurem una ciutat acollidora amb les persones refugiades. Només ens faltes tu. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, i la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, han participat en aquesta activitat. En el seu Parlament, Maruja Rambla ha manifestat que la ciutat de Terrassa a dia d'avui té capacitat immediata per donar refugi a més d'una 40ena de persones. Això és possible gràcies a la coordinació entre l'Ajuntament i les entitats que tenen conveni amb el govern espanyol per gestionar els processos d'acollida. Enguany té lloc el 10è aniversari de l'agermanament de Sant Cugat del Vallès amb la ciutat italiana d'Alba.
Per commemorar-ho, una comitiva italiana ha visitat la ciutat vallesana aquest cap de setmana. Sant Cugat i la ciutat italiana d'Alba han celebrat aquest dissabte el 10è aniversari de l'agermanament amb la intenció d'enfortir les relacions entre ambdues ciutats en l'àmbit gastronòmic i empresarial. L'acte, que ha tingut la presència d'una comitiva de la localitat piemontesa, ha posat en valor els intercanvis culturals realitzats i les gestions que van iniciar amb dues administracions fa més d'una dècada. Hem treballat molt a l'intercanvi, com dèiem, d'entitats culturals i precisament aquest any del 10è aniversari començarem amb l'intercanvi gastronòmic. Intercanvi gastronòmic, intercanvi també de desenvolupament econòmic. De la seva banda, l'alcalde d'Alba, Maurizio Marello, ha subratllat el bagatge compartit i ha remarcat que cal seguir treballant per enfortir-lo. Per il futuro, come è stato detto, dobbiamo continuare a lavorare sugli scambi culturali, sulle scuole. Penso anche sul tema delle imprese, del lavoro. La recepció ha tingut la presència dels respectius comitès d'agermanament d'ambdues ciutats i de l'alcalde que fa 10 anys en va efectuar la signatura, Giuseppe Rossetto. L'acte de celebració ha acabat amb una entrega de reconeixements entre ambdues administracions i amb una interpretació musical conjunta de l'Escola Fusió i la Coral d'Alba. L'agermanament entre Sant Cugat i Alba es va oficialitzar el març del 2007, després de 5 anys de vincles entre ambdues ciutats. No ens movem de Sant Cugat perquè el Dia de l'Arbre a Vall d'Oreig ha reivindicat la identitat natural del territori plantant freixes. L'acte ha aplegat una cinquantena de persones en una festa que s'ha recuperat després de deixar-se de fer durant alguns anys. La quarta edició del Dia de l'Arbre a Vall d'Oreig, organitzada per Vall d'Oreig Espais Naturals i l'Associació de Veïns i Veïnes Progressistes de Vall d'Oreig, ha reivindicat aquest diumenge al matí la necessitat de conservar la identitat natural característica del territori, amb una plantada de freixes al Jardí de la Riera d'en Nonill. Els jardins, de fet, han sigut el signe d'identitat una mica de Vall d'Oreig. Ara bé, aquests jardins i les nostres cases han arraconat d'alguna manera la natura a racons i punts molt testimonials. El que estem intentant és tornar a apropar aquesta natura a les nostres cases. Els més petits han estat els que més han gaudit de la plantada, sobretot perquè són conscients de la importància de cuidar millor l'entorn natural. Els tallem, en fem papers, els cremem i aquí pocs s'acabaran. Venim perquè ens agrada molt plantar arbres i perquè la natura de Vall d'Oreig perquè quedi més bonica. Hem ficat terra i després hem aixafat amb els peus. La jornada ha reunit una cinquantena de persones i ha acabat amb un pica-pica amenitzat per la coral Cantem les 40. Nou pas enrere del Terrassa Futbol Club en les seves aspiracions per intentar jugar al play-off d'ascens a la superior categoria. Nova derrota aquest diumenge al camp del Vilafranca, un dels equips també implicats en aquesta zona. També l'altra nota negativa va ser la lesió de Raúl Torres, el jugador del Terrassa, amb el trencament de tres costelles. Nou pas enrere del Terrassa Futbol Club en les seves aspiracions de jugar al play-off d'ascens. Aquest diumenge, els d'Agustín Vacas han perdut 1-0 al camp del Vilafranca, un altre rival directe, sumant així la segona derrota consecutiva. La quarta posició es manté a 5 punts, ja que l'Escó també va perdre contra la Pobla de Mafumet, però els agarencs, sisens, veuen com el Sant Andreu s'afiança en el cinquè lloc amb 2 punts més. El Terrassa estava obligat a guanyar el tercer classificat i més quan feia 4 mesos que no guanyava el seu camp. Però el partit ja no ha començat bé. Als 9 minuts, Raúl Torres s'ha lesionat en una topada amb el porter Kilian. Les proves realitzades han detectat 3 costelles trencades. L'agarenc, que ha passat la nit a l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès, estarà un període important de baixa. Al seu lloc l'ha ocupat Pol Ballesteros. Precisament, el davanter ha assistit Belillas en la millor ocasió visitant, però ha estat el Vilafranca qui ha marcat en el temps afegit de la primera meitat mitjançant Oribe. En el segon temps, el Terrassa no ha reaccionat i, de fet, els vilafranquins han pogut ampliar molt més les diferències, però la falta d'encert dels seus davanters i Ortega ho han evitat. Al final del partit, Vacas lamentava l'actitud mostrada al terreny de joc. Defiendo a muerte a mis jugadores, evidentemente, pero el querer ser futbolista, el querer conseguir unos objetivos, el querer quedar arriba, necesita de calidad, necesita de preparación física, necesita de trabajo táctico, pero necesita de algo innato que muchas veces eso se tiene o no se tiene. Y eso es ese plus que a veces
que a veces te da para, pues bueno, pues para llegar a algunos balones o algunos remates o algunas interceptaciones de balón que quizás si no lo tienes no lo consigues. Yo hoy pues eso nos ha faltado. Els agarencs continuen aquesta temporada sense guanyar els quatre primers classificats i diumenge reben el líder, l'Olot, sense marge d'error. Derrota del Terrassa en el futbol i també derrota del Natació Terrassa en waterpolo. Concretament, el Real Canoe donava la sorpresa a l'àrea olímpica guanyant per la mínima 9-10. Un gol a falta de 2 minuts per al final donava la victòria a l'equip madrileny. El Natació Terrassa ara haurà de defensar la tercera plaça amb el Mataró a només 2 punts a la classificació. El Real Canoe i Sostar assalta la piscina de l'àrea olímpica i s'emporta una valuosa victòria cap a Madrid. En un partit vibrant, els Tadi de Covacho han vist com se'ls escapava el partit en els últims instants i no acaben de trobar la regularitat en aquesta segona volta. I això que els terrassencs han començat entonats, marcant el ritme del partit, amb un parcial d'inici de 2-0, tots dos gols d'Álvaro Granados. El Canoe no s'ha arrugat i ha seguit l'estela del Club Natació Terrassa. Primer, retallant distàncies, i segon, empatant a 3 abans del descans. El frec a frec es reprendria a la segona meitat, però aquest cop la iniciativa seria del Canoe. Cada gol d'avantatge madrileny era respost per un de terrassenc. Els locals no aconseguirien trencar aquesta dinàmica. En el darrer quart, Granados posava l'empat a 9 al marcador, però altra vegada Víctor Gutiérrez, un autèntic corcó amb 4 gols, establia el 9-10 definitiu per al Canoe a falta de 2 minuts. Hem d'analitzar una mica aquesta segona volta que portem. És veritat que la primera volta va ser extraordinària, que vam guanyar tots els partits i pràcticament semblava que tot fos molt fàcil i ara veiem la realitat, que s'ha de treballar, cada partit és una guerra, i per tant avui ens ha costat, hem començat bé i al final ens han costat, però coses, al final també hem tingut opcions de poder com a mínim empatar i no ha pogut ser. El Club Natació Terrassa, després dels últims resultats, ha de mirar cap a baix. El Club Natació Sabadell, segon, ja li queda molt lluny, a 10 punts, i el quart, el Mataró, ja és només a 2 punts dels terrassencs. Terrassa ha celebrat el Dia d'Andalusia amb un cap de setmana ple d'activitats. Aquest dissabte s'ha fet l'ofrena floral al monument de la plaça d'Andalusia, mentre que diumenge les entitats andaluses de Catalunya s'han trobat a la Masia dels Ballots. Cap de setmana d'actes i celebracions a Terrassa en motiu del Dia d'Andalusia. Centenars de persones provinents d'arreu del territori s'han trobat aquest diumenge a la Masia dels Ballots. L'objectiu, celebrar una jornada de convivència organitzada per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya. Dissabte es va celebrar l'ofrena floral al monument de la plaça d'Andalusia, una cita en la qual hi van assistir les 16 associacions andaluses de la ciutat, els membres de les quals no fallen cap any. Cada año, aquí, cada año. Había tanto que se anuló, pero siempre lo hacemos. Nosotros, al ser andaluces, pues nos hace ilusión de celebrarlo, la verdad. Yo quiero mucho a Cataluña porque, a ver, me he criado aquí. Pero claro, yo, mis raíces, mis padres, mis abuelos y todo eso son de Andalucía. Entonces, pues también sentimos la tierra nuestra. La banda de Sant José de Terrassa i els balls de la Casa d'Andalusia van afegir-hi el color i la música. Bueno, pues el fin de semana lo hemos planteado pues de una manera súper estupenda, ¿no? Para que el Día de Andalucía pues sea un día señalado también aquí en tierras catalanas y aquí en nuestra ciudad, en Terrassa. Estamos muy contentos porque ayer incluso teníamos como mucho respeto a la lluvia, ¿no? Se ha ido y nos ha dejado hacer este acto que para mí es muy, muy emotivo, ¿no? Yo estoy pues muchísimos años en Cataluña, soy como muy integrado aquí, pero Andalucía es mi tierra y es obvio, ¿no? La verdad es que aquí andaluces sabemos, pues no lo sé, calculamos unos entre 60 y 70 mil andaluces. Las circunstancias de aquellos años, pues, y gracias a Terrassa, que es una ciudad acogedora, pues bueno, estamos aquí encantados de estar aquí. Fixeu-vos que tots pràcticament venim d'allà. Jo em dic Jordi Flores, Jordi és la meva part catalana i Flores és la meva part andalusa, vull dir que tots estem hibridats aquí a Terrassa, pràcticament. Sentirà fresca mañana. La jornada va acabar al Teatre Principal amb el concert Terrassa Secha el Camino, amb la cantant de Huelva, Pilar Bogado. I més música. La temporada de música moderna de Terrassa ha continuat aquest diumenge amb el doble concert que han ofert els grups Viva Belgrado i Boira.
Ha estat a la nova Jaskava. Viva Belgrado és una formació que ha ofert més de 120 actuacions arreu del món. El grup ha actuat en un bon nombre de països europeus i ciutats espanyoles des de la seva fundació a l'any 2011. Per la seva banda, Boira és un projecte que naixia a finals de 2012. Amb la música d'aquest doble concert, acomiadem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.